Fa unes setmanes em vaig acabar aquest meravellós llibre, Tothom pot ser antifa, del Pol Andiñach, @Cuellilargo a les xarxes socials, per qui no el segueixi, altament recomanat. I vaig trobar-hi coses que em van decepcionar, però que no em van sorprendre. Ell fa referència en aquest llibre al que ell anomena ciència racial. Jo crec que ho anomenaria més racisme científic. Anem en compte perquè, tot i semblar que ja han deixat certes coses enrere, el 2025 encara hi ha o s'utilitzen estudis que diuen que diferents grups ètnics tenen associades diferents mides del cervell, diferents temps de reacció o fins i tot diferents quocients intel·lectuals. I llegiré textualment. Les diferències de quocient intel·lectual expliquen per què els jueus fan més diners que els asiàtics de l'est, els quals al seu torn fan més diners que els blancs, els quals al seu torn en fan més que els llatins, els quals al seu torn en fan més que els negres, els quals al seu torn en fan més que els aborígens australians, i així successivament. Això és un fragment d'un text entre cometes, direm divulgador, i entre cometes direm científic. En concret, s'anomena Stefan Molineux, no sé francès. Aquest pensament, perquè quedi clar, és totalment esbiaixat i, evidentment, té un rerefons racista. I voldria exposar alguns motius, que segur que n'hi ha molts més, que demostren que aquesta ciència no té cap tipus de sentit. Primer de tot, els articles que confirmen aquest tipus de fets en cap moment han tingut en compte el context cultural que envolta cadascun d'aquests grups ètnics. En segon lloc, tampoc té en compte les diferències en la igualtat d'oportunitats dels diferents grups ètnics. En tercer lloc, s'ha de dir que parteix d'un punt absolutament capitalista. Només cal tornar a escoltar la frase que he llegit textualment. En quart lloc, cal dir que l'únic objectiu d'aquestes afirmacions és la segregació i la discriminació de grups i comunitats ètniques que, sovint, ja estan minoritzades i ja estan discriminades. I en cinquè i últim lloc, tot i que ja dic que segurament n'hi haurà molts més, segons Craig Venter, que és líder en recerca genòmica, és a dir, del material genètic que hi ha dins els nostres cossos i les nostres cèl·lules, afirma que no hi ha cap base que afirmi que el color de la pell o el grup ètnic sigui predictiu o estigui associat a uns nivells d'intel·ligència concrets. I mira que els estudis genòmics no es queden curts en desigualtats i biaixos ètnics. Només cal veure algun estudi publicat recentment. Per acabar, només vull remarcar que tot això és racisme científic, que tota aquesta ciència o ciència racial s'hauria d'abolir i que a partir d'ara són coses que hauríem de tenir presents si seguim fent ciència.